Ens correspon que tres persones del Consorci ens presentin les experiències diverses i ara en aquest moment el que farem serà presentar cada persona la seva experiència i després deixarem una estoneta per si voleu fer algun comentari, d'acord? O sigui que si teniu ganes de conèixer alguna cosa, alguna pregunta en concret, us espereu, sisplau, al final de les tres presentacions. Un segon. Ja sabia jo que això em passaria. D'acord. Doncs en primer lloc parlarà l'Esther Santaló. L'Esther Santaló ve del CNL de Girona. L'experiència que presenta es diu Empreses Lingüísticament Responsables. Tinc un problema amb el micro, si m'hi acosto peta, i si m'allunyo no em sentiu. No sé, farem amb com puguem. Esperem que el problema no el tinguin elles, que són les que han de dir coses interessants de veritat. Llavors, l'experiència que explica l'Esther és un treball amb empreses amb l'objectiu d'incloure la llengua catalana en la gestió empresarial com a element de prestigi i de qualitat. És un projecte que s'està pilotant, que consta de quatre fases i que ella ens explicarà ben bé en què consisteix i en quin punt es troba. Bé, gràcies per convidar-me a presentar aquesta experiència. És una experiència que vam començar a treballar l'any passat, fa un any i mig que hi estem fent feina, i que n'hem dit Empreses Lingüísticament Responsables. La treballem de moment a la Garrotxa, que és d'on vinc, perquè treballo al CNL de Girona, però des d'Olot, la comarca de la Garrotxa. És una experiència que s'emmarca dins de la responsabilitat social empresarial. M'interessava molt aquest tipus de gestió empresarial, sobretot per tres punts. M'interessa el sentit comú que hi ha darrere d'aquesta gestió empresarial, sobretot perquè quan parlen aquestes empreses, quan parlen de marca, parlen de molts valors intangibles i m'interessava el valor intangible, perquè a vegades relacionem empresa amb valor econòmic i moltes empreses volen anar més enllà del valor econòmic. I m'interessava també, a part d'aquest sentit comú i de la creació de valor, això que ens queda al mig, que són els interessos dels altres. És a dir, les empreses que tenen aquesta gestió empresarial s'interessen per aquests altres, entès en un sentit molt ampli, no només els clients, sinó també tots els agents del territori, els competidors, els proveïdors i totes les persones que es relacionen amb aquesta empresa. Aleshores, m'interessava molt aquest tipus de gestió empresarial i per això el projecte s'emmarca dins d'aquesta manera de fer. Normalment, encara que sigui una gestió integral, la gestió responsable es divideix en tres àmbits i les empreses que hi treballen tenen molt clars des de fa temps l'àmbit econòmic, amb un màrqueting més o menys responsable, que ha fet que canviessin la seva manera de fer. Tenen també molt clar l'àmbit mediambiental i potser, cada vegada més, però potser quedava o queda encara més feina a fer en l'àmbit social. És en l'àmbit social que es mou aquest projecte, òbviament. M'interessaven les idees de l'àmbit social que veieu a la part de la pantalla que diu comunitat, grups d'interès i satisfacció del client, perquè m'interessava especialment dins d'aquest àmbit social el que les empreses parlen quan les empreses parlen de comunitat. Què podem fer nosaltres per treballar en aquesta comunitat on estem incloses? Què podem fer perquè els grups d'interès amb qui treballem estiguin satisfets, no només els del territori, sinó també el personal d'aquesta mateixa empresa. I què podem fer perquè el client estigui satisfet? Això les empreses ho tenen força clar, aquestes que treballen des d'aquesta versió integrada de la responsabilitat social empresarial. Però en l'àmbit social hi ha dos elements més, que són la llengua i el territori. I aleshores aquesta llengua i aquest territori a vegades queden una mica difuminats. I és el que hem anat a buscar en aquesta manera de treballar la llengua i que n'hem dit empreses lingüísticament responsables dins d'aquest territori on estan ubicades. Això que veieu és la Garrotxa. La Garrotxa és una comarca especial perquè té 56.000 habitants, però 34.000 viuen a Olot, a la capital. Això vol dir que la capital realment exerceix molt de capital.
el pes d'Olot és molt gran a dins la Garrotxa. Les empreses més grans són a la capital, els serveis més grans són a la capital. Aleshores m'interessava, quan vaig pensar de treballar amb empreses, buscar un sector que no fos només a la capital, que pogués ser un treball de tota la comarca. M'interessava especialment això. Per això vaig fer una mica de prospecció i vaig veure que el sector serveis és el que lidera la creació d'ocupació, ho ha fet i ho està fent, i que les empreses turístiques el 2016 era de 762, que no està gens malament per la comarca de la Garrotxa. Aleshores, era un potencial per treballar a tota la comarca i vaig anar a buscar aquest tipus d'empreses perquè eren les que estaven més repartides per tot el territori. Com ho vaig fer? Vaig buscar els grups d'interès amb qui es relacionaven aquestes empreses i em vaig trobar això. Em vaig trobar que la majoria d'empreses que treballen en una gestió integral de responsabilitat social empresarial o bé es relacionen amb Dinàmic o bé es relacionen amb Turisme Garrotxa. Dinàmic, ho explico sempre amb aquesta G final, en un auditori com aquí l'he d'explicar, és una marca en què s'ha pres la llicència d'escriure Dinàmic així perquè la G vol dir Garrotxa, us ho he de dir perquè a vegades diuen... Bé, doncs, Dinàmic és un paraigua que aglutina el Consell Comarcal, aglutina l'Ajuntament d'Olot, des de la part de l'Ajuntament que fa les polítiques de promoció econòmica, i aglutina una entitat que se'n diu Garrotxa Líder, que ara es diu Adrinoc, que va més enllà de la Garrotxa, també és a l'Empordà, per exemple. I moltes empreses del sector serveis treballen la responsabilitat social empresarial des de Dinàmic. I altres empreses són associades, estan associades a Turisme Garrotxa. Per tant, tant un com l'altre eren organismes que estaven contínuament en relació amb aquestes empreses amb qui jo volia treballar. I a més, de quina manera treballaven? Doncs les empreses sota Dinàmic tenen un codi de gestió sostenible, és a la xarxa. Si vosaltres feu Dinàmic, codi de gestió sostenible, el trobareu, està penjat. És el manual del qual parteixen aquestes empreses per aplicar dins de la seva gestió empresarial tota una sèrie nova de dinàmiques, de maneres de fer, i a partir d'aquest codi s'elaboren memòries de sostenibilitat que donen una marca, un prestigi a aquestes empreses, les diferencia d'altres que no han fet o no estan fent aquesta gestió. I les empreses que són dins de Turisme Garrotxa estan treballant la majoria per acreditar-se en la Carta Europea de Turisme Sostenible. És una acreditació de 5 anys i durant aquests 5 anys han d'anar fent tota una sèrie de tràmits per tenir aquesta acreditació. Per tant, totes aquestes empreses són socialment responsables perquè s'acoten aquests documents. I anar de la responsabilitat social empresarial a la responsabilitat lingüística era més fàcil. Què fan? Doncs la majoria fan, com us he dit, memòries. Aquestes memòries els obliga a trobar-se periòdicament i els tràmits per la Carta Europea també les obliga a reunir-se molt sovint. És a dir, que aquests tècnics de Dinàmic i de Turisme Garrotxa estan contínuament en contacte amb les empreses. I què vaig fer jo? Vaig anar als tècnics, no a les empreses, als tècnics. I els tècnics el que vam fer va ser crear amb aquests tècnics el projecte ELR, les empreses lingüísticament responsables. És, com ha dit l'Alba, un projecte. No és nou en els continguts, perquè és el mateix que hem estat fent durant molts anys, però potser és més nou en l'aplicació. És un projecte que té 4 fases i a cada fase, que és anual, es demanen uns compromisos a les empreses. Són compromisos que es treballen durant aquell any. La primera fase és un compromís en què l'empresa demostra que és lingüísticament responsable en el territori, el que treballem és la imatge externa. Bàsicament, el compromís és que han de poder atendre el públic en català, han de tenir una pàgina web clara i correcta en català, no pas només traduïda del castellà des d'un traductor automàtic, i si tenen a més documents de primera difusió, com poden ser, per exemple, motors de reserva que fan respostes automàtiques o enquestes de satisfacció, també les incloem en aquesta primera fase. La fase 2 és una imatge interna, implica ja anar una mica més enllà en formació i documentació interna, per tant, els demanem una miqueta més.
La fase 3 és la relació de l'empresa amb els agents del territori, entenent aquí sobretot personal a qui se li ha de demanar que es tingui compte el català per entrar en aquella empresa, i també proveïdors, parlem d'això, i a la 4 la relació amb els agents culturals del territori. Això comença el 2017 i acaba el 2020. Per tant, el que fem ara és que s'han adherit una sèrie d'empreses, hi ha hagut un primer tràmit d'adhesió amb aquest formulari que veieu aquí, les hem anades a visitar, hem establert els acords de la primera fase amb un calendari de treball. Després d'aquesta fase de treball hi haurà d'haver una auditoria perquè algú ha de certificar que s'han complert els compromisos adquirits i hi haurà d'haver una acreditació de la primera fase. D'acord? S'hi han adherit 31 empreses, 11 són d'Olot, 20 són de la resta de la Garrotxa, i hem estat treballant fins al juny, les tenim gairebé a punt, gairebé. S'hauran de fer les auditories a l'octubre i les acreditacions d'aquesta primera fase al desembre. Molt bé que la llengua s'hagi integrat en la gestió d'aquestes empreses, perquè vol dir que saben de què va, perquè ens reben molt millor i perquè la impressió que tenen del projecte és boníssima. D'entrada, doncs això està bé. És veritat que algunes empreses també se les ha de perseguir una miqueta més i potser algunes no compliran els compromisos. Bé, això passa a les millors famílies. Potser no totes 31 s'acreditaran, però algunes espero que sí. No? Què passarà l'any que ve? Passarà que si hi ha empreses noves que es volen afegir a la fase 1, tindrem dues velocitats, les empreses que passaran a la fase 2 i les empreses que començaran la fase 1. I d'aquí 2 anys, 3 velocitats. Per tant, és un projecte ambiciós, però també per als tècnics i per al consorci, perquè implica fases que progressivament es van ampliant. No és nou, no és un projecte nou, és el que hem estat fent sempre, però és un enfocament nou. I aquest enfocament nou ens permet allò que hem sentit abans, una actitud bona, positiva, i per tant això fa més ganes de treballar. I com que tens més ganes de treballar-hi, tot surt millor. És que és també una qüestió d'enfocar-ho de manera diferent, positiva i bona. Molt bé, tal com ens explicaven abans, tot positiu. Moltes gràcies. Ara la Núria Saavedra del CNL del Maresme presentarà la següent experiència. En aquest cas l'experiència es diu una desmesurada classe sobre Ramon Llull. Com ja us imagineu, doncs està basada en l'exposició La desmesurada vida de Ramon Llull, i el que planteja és un treball cooperatiu en grup per al nivell de suficiència. Bé, doncs com us han dit, jo us presentaré una activitat que vaig dur a terme amb els meus alumnes de nivell de suficiència 1, una activitat que al voltant de la figura de Ramon Llull i que va resultar molt gratificant i enriquidora tant per a ells com per a mi mateixa. Per tal de commemorar l'any Llull, en els 700 anys de la seva mort, vaig sol·licitar a la Institució de les Lletres Catalanes l'exposició La desmesurada vida de Ramon Llull, i aquesta exposició la vam instal·lar a la biblioteca. Això em va servir d'excusa per idear una classe que vaig anomenar Una desmesurada classe sobre Ramon Llull, amb l'objectiu que els meus alumnes coneguessin la importància d'aquesta figura cabdal, practicant les 4 habilitats lingüístiques: l'escoltar, l'entendre, el parlar i l'escriure de manera col·laborativa. Com que hi ha una estreta relació entre la Biblioteca de Premià de Dalt i l'Oficina de Català, l'exposició es va instal·lar a la Biblioteca de Premià de Dalt i va ser-hi del 23 de novembre al 9 de desembre. Nosaltres, un dimecres al matí, en l'horari habitual de classe, hi vam anar, ens la van obrir expressament per a nosaltres per fer-hi l'activitat. En arribar-hi, els alumnes van visitar l'exposició, que, com diu literalment la Institució de les Lletres Catalanes, mostra la importància de Llull en la posteritat i la seva connexió amb el món actual. Aquest fet va sorprendre molt els meus alumnes i va provocar ja que entre ells es plantegessin la rellevància d'aquest personatge en diversos camps, més enllà del lingüístic, perquè en l'exposició es parlava de la importància de Ramon Llull en el camp de la informàtica.
Dels 21 alumnes inscrits al curs, aquell dia n'eren 16, la qual cosa em va permetre de fer 4 grups de 4 persones per treballar la resta de la sessió. La Institució de les Lletres Catalanes facilita aquesta publicació, que no sé si coneixeu, amb l'exposició. Doncs bé, la primera activitat que vam fer conjuntament va ser la d'una expressió oral. Van llegir en veu alta aquest diari per tal d'extreure'n informació que els serviria per fer els altres exercicis. D'acord? Jo he portat alguns exemplars d'aquesta publicació que em van sobrar per si algú de vosaltres, en acabar la sessió, els voleu agafar. Els deixaré aquí. D'acord? Doncs, com deia, aquí veieu els alumnes doncs, fent aquesta activitat de llegir en veu alta. Dèiem que aquesta activitat els serviria per fer la resta d'exercicis. Doncs bé, el primer text que havien de treballar era una breu biografia del personatge que havien de completar amb les paraules clau. Vaig treure aquest i altres textos d'una pàgina web que s'anomena rutesramonllull.com i vaig adaptar-lo com a comprensió lectora amb la tècnica Close. Vaig fer un buidatge, vaig crear un buit cada 7 paraules. Entre ells, com heu vist a les fotografies, doncs, havien de llegir i escriure, de discutir els resultats i de verificar les solucions. D'alguna manera, sense adonar-se, treballaven les 4 habilitats lingüístiques i, a més, també d'alguna manera processaven informació per extreure'n coneixement. El següent text parlava sobre l'època en què va viure Ramon Llull. Havien de fer concordar els adjectius que jo els havia donat entre parèntesis. I aquest exercici em va servir per treballar els continguts gramaticals que fins aquell moment havien vist a classe. A continuació, perquè s'adonessin de l'enginy de Ramon Llull i de la seva riquesa lèxica, vaig fer una cerca per obtenir diverses citacions de Ramon Llull. Vaig triar aquelles que em semblaven que eren com refranys, que eren sentències d'una idea, d'un pensament o d'alguna norma de conducta en què ell creia. Volia oferir-los un exercici engrescador, un exercici que fos de comprensió lectora i expressió oral, però que els animés, que els motivés. I per aquest motiu vaig dividir aquestes citacions per la meitat i els les vaig donar perquè en relacionessin l'inici i el final. La dinàmica d'aquest exercici els va encantar i també els va sorprendre com d'actuals podien ser algunes citacions que doncs, tenien 700 anys d'història. Us he de dir que tot aquest material que veieu que va sortint aquí les fotografies, jo us l'he deixat de mostra allà en una taula per si en acabar la sessió doncs, voleu consultar-lo i voleu veure com ho vaig muntar. D'acord? Fixeu-vos que tant en aquest exercici com en la majoria de les activitats jo era invisible, jo no surto a cap fotografia. Per què? Doncs perquè el material que compartien, era un material que compartien, estava preparat de tal manera perquè els permetés treballar d'una manera cooperativa i autònoma alhora. Tot seguit van fer un exercici d'expressió escrita. Tots nosaltres sabem que en Ramon Llull era un gran viatger. Doncs amb tot el que ells ja havien llegit, havien treballat i havien vist, jo els vaig proposar de contestar per grups aquestes 4 qüestions i que ho fessin en un text redactat. Com m'havien de dir com creien que es viatjava a l'edat mitjana. Uns contestaven doncs, qui viatjava, qui era que viatjava, l'altre quan duraven els viatges o com es viatjava, com s'imaginaven que es viatjava o fins i tot on dormien els viatgers. Això els va servir per fer una expressió escrita, aquí teniu la mostra. El que jo els demanava és que havien de fer un text ben raonat perquè després l'explicarien als companys. Bé, per acabar, com que ja sabien moltes coses sobre la vida i sobre l'època en què va viure Ramon Llull, jo els vaig voler oferir un tastet de la seva obra. I vaig imaginar un exercici en aquest que treballessin tots junts al voltant d'una taula rodona, com si fossin els cavallers del rei Artús. I el que vaig fer sobre la taula,
veieu aquí una taula, hi havia diferents fragments de l'obra de Llull, de diferents obres de Llull. Un alumne doncs, llegia en veu alta un text on, amb el títol, amb l'explicació i amb les característiques d'aquesta obra, i la resta d'alumnes, els que eren al voltant d'aquesta taula, havien de buscar el fragment corresponent a allò que havien sentit, allò que havien deixat. Aquesta activitat els va agradar molt, ja que els va permetre conèixer una mica més l'obra de Llull. Abans comentava als meus companys que encara a dia d'avui els meus alumnes recorden aquelles dues hores que els van passar volant a la Biblioteca de Premià de Dalt en una desmesurada classe sobre Ramon Llull. Bé, amb tot això espero haver-vos animat a crear i a preparar experiències d'aquest tipus amb altres autors. Sí que és veritat que doncs, va haver-hi una feina prèvia meva, però el dia de la sessió ells van ser qui van treballar i ells van ser qui van aprendre. I ja us dic, aquesta setmana, quan he donat notes, em van agrair aquelles dues hores que van passar a la biblioteca. Bé, no vull acabar sense agrair a la Dúnia Duran, l'administrativa del CNL del Maresme, l'ajuda que m'ha ofert en preparar aquesta presentació. I a tots vosaltres, moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Núria, i gràcies també per ajustar-te tan exactament al temps. Per acabar aquesta roda de presentació d'experiències, ara li toca a la Maria Alfaro. La Maria Alfaro ve del CNL de Sabadell. L'experiència que us presento està dissenyada per un curs de 45 hores per l'Elemental 3. Aquells que us dediqueu a la docència segurament que heu sentit i heu llegit i heu formulat en moltes ocasions una sentència que seria la següent, que l'alumne és el centre del procés d'aprenentatge. I jo he volgut que aquest sigui el fil conductor de tota aquesta experiència, que l'aprenent amb el seu bagatge, amb la seva motxilla d'experiències, sigui el protagonista de les accions que es duen a terme a l'aula. En aquest sentit he imaginat un triangle amb un projecte a cada vèrtex i una gramàtica guardada amb zel en el seu centre, una gramàtica entesa no només per factors conceptuals, sinó també per factors culturals i pragmàtics. La gramàtica com una guia del procés interpretatiu i comunicatiu del fet lingüístic a l'aula. Entendre i comunicar han estat en aquesta experiència els objectius més importants, tot tenint en compte per una banda la informació que comparteixen els parlants i per una altra tots els mecanismes inferencials que tenen lloc en una situació comunicativa. Llavors el curs gira al voltant d'aquests tres plans, el diari personal, el quadern dels mots i el meu convidat. Amb el diari personal vaig intentar crear un espai fora de l'aula, un espai íntim, domèstic, personal, que donés confiança a l'alumne per tal que fes textos molt senzills, que li permetés comunicar sentiments, bueno, ara no sé si són sentiments o emocions, perquè després de la intervenció de la Rosa, no sé, però bé, en tot cas, també estats d'ànim, i no només això, sinó també que pogués explicar esdeveniments que tenien lloc en la seva vida quotidiana. Em vaig proposar diferents objectius amb aquesta activitat. Primer de tot, vincular, que seria un objectiu dedicat, en aquest cas, a mi, perquè es tractava de trobar fils que connectessin l'alumne amb la seva experiència vital, amb la professió, amb el cercle d'amics, amb l'oci, que l'alumne pogués produir textos molt senzills, i per una altra banda que també fos capaç d'escriure per parlar, en el sentit de crear un escrit que li servís després com a estructura per una intervenció oral que no hagués d'improvisar. Com es va dur a terme tot això a l'aula? Primer de tot vaig defugir l'intent que això fos l'inici d'una teràpia personal o grupal, i llavors vam crear entre tots una línia infranquejable que ens va permetre no dur
a l'aula problemes personals que s'havien d'abordar fora de l'aula. Bé, els alumnes es compren aquest diari, alguns dels quals eren el típic diari personal que tenim en ment, d'altres doncs, tenien un bloc com els que veieu a la imatge. Havien d'escriure tantes vegades com volien, però almenys un cop a la setmana. Un cop a la setmana també aquest diari me l'entregaven, jo el corregia, això passava els dilluns, els dimecres jo els corregia aquest diari. I també un cop per setmana alguns d'aquests alumnes explicaven alguna de les vivències que havien escrit en aquest diari. El segon projecte és el quadern dels mots. Gran part de la interpretació de les paraules depèn de factors extralingüístics que configuren tot l'acte comunicatiu. El contingut significatiu de les paraules no sempre es troba en el significat literal de les paraules, sinó que depèn de dades que aporta la mateixa situació comunicativa, dins la qual, per una banda, hi ha l'univers mental dels alumnes i, per una altra, són zones d'informació que comparteixen. Això enllaça amb el concepte de coneixement mutu i d'entorn cognitiu compartit. És per això que les paraules venen donades, venen presentades per mà dels alumnes i no per la llista de vocabulari del programa elemental. Aquí van caient tot d'expressions, de paraules que han anat sortint durant tot el curs i que han estat presentades pels alumnes. Paó, quitança, rapinyaire, bestreta, espaseria, marató, desballestar, etc. Bé, em vaig plantejar diferents objectius. El primer seria desplaçar el centre d'interès de l'aula cap a el món que envolta l'alumne, aconseguint, si era possible, que l'observació fos un fet ineludible, que els alumnes sentissin molta curiositat pel mapa lingüístic, tant sonor com escrit, que hi ha fora de l'aula, i que també fossin capaços de reflexionar sobre l'ortografia, sobre com s'escriu, sobre com sona, sobre el significat d'aquelles paraules. També havien de ser capaços de demostrar que tenien capacitat per formular preguntes i també per respondre a aquestes preguntes. Com es va dur a terme aquesta activitat a l'aula? L'alumne surt a la pissarra, l'alumne que presenta la paraula, i durant uns minuts doncs, és el conductor de tot el grup classe. Em va semblar molt interessant que hi hagués unes pautes molt, molt marcades. Hi ha la presentació de la paraula, a continuació es formulen preguntes, o es dona resposta a preguntes que prèviament s'havia formulat, com per exemple, on he sentit aquesta paraula, qui l'ha dit, qui l'ha escrit, què significa, amb la intenció de contextualitzar una mica aquesta paraula. A continuació formula una hipòtesi i per últim exposa els resultats d'aquesta cerca i informa de les fonts que ha consultat. Més o menys quedaria així. Us porto una paraula que he sentit diverses vegades en els mitjans de comunicació, desllorigador, aquest seria el primer pas, que és la presentació. No en coneixia el significat, que és el segon punt, la resposta a preguntes prèviament plantejades, però creia que s'utilitzava per indicar que alguna cosa es podia desembolicar. Aquest és el tercer pas, que seria la formulació de la hipòtesi, i per últim he buscat en el diccionari i he trobat aquesta definició, allò que ens dona la solució d'una qüestió, d'un afer, etc., difícil i complicat. Aquest és el quart punt, que seria els resultats de la cerca i les fonts d'informació. Crec que ja sé quan he d'utilitzar aquesta paraula. Bé, aquesta pauta va ser molt interioritzada pels alumnes, de manera que si algú es deixava algun pas, doncs tots es miraven amb cara d'estupefacció. Anem al tercer projecte, que és el meu convidat, que em sembla que m'havien comentat que coincidia amb el títol d'algun espai televisió, però jo no l'havia vist mai, o sigui que l'he deixat. Es tracta que l'alumne proposi una persona perquè ens visiti a l'aula i que sigui entrevistada per la resta del grup. Aquesta persona ha de tenir algunes característiques, com per exemple que ha de pertanyir al cercle íntim de l'anfitrió, que sigui una persona digna de menció, digna d'admiració, per diverses qüestions, per la feina, per alguna afició que té, per el seu moment vital, que tingui coneixements de català parlat com a mínim de nivell C1 i que es pugui desenvolupar en una situació comunicativa mitjanament formal. Bé, els objectius que em vaig marcar són els següents.
seré molt ràpida. Que l'alumne sàpiga desenvolupar-se en una situació real. Em va semblar molt interessant portar una situació real a l'aula perquè els alumnes estan molt acostumats a seguir situacions fictícies perquè els plantegem molts jocs de rol. L'alumne ha de saber crear textos precedits, ha de ser capaç d'adequar-se a una situació mitjanament formal, i ha de conèixer particularitats de l'entrevista, que és una tipologia textual que no es troba en els programes de la mental. També ha de saber transcriure les respostes del convidat. Com vam dur a terme aquesta activitat, aquest projecte? L'alumne anfitrió presentava a mi el seu candidat, jo determinava la idoneïtat d'aquesta persona, si efectivament era interessant per la resta del grup, doncs el convidava que fes una biografia, li corregia i aquest era el text perquè després li servia per presentar a la resta de companys aquest personatge. Un cop que teníem aquesta informació en petits grups, la resta del grup doncs redactava les preguntes i a continuació s'exposaven a la resta del grup. Aquest és el pas més complicat perquè s'havien d'ordenar, s'ha d'establir una seqüència i s'ha de veure quines són les preguntes que són coherents perquè el convidat se senti realment acompanyat. S'escriuen a la pissarra i aquesta feina que ja coneixeu d'adequació, de coherència, de correcció. Un cop que ja estan tot està polit, el text polit, jo els hi passava aquest text i venia la feina de repartir les preguntes, es reparteixen les preguntes i ve la feina de correcció oral. Cadascú treballava aspectes de pronúncia i d'entonació de les preguntes que havia de formular. Bé, doncs aquesta és la meva experiència. Us deixo amb un aforisme del Paulo Freire, que és pedagog i activista i educador. No hi ha paraula verdadera que no sigui una unió infrangible entre acció i reflexió i per tant que sigui praxi. Així dir la paraula verdadera és transformar el món. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Maria. No, només preguntar si aquestes empreses que s'estan incorporant, són dues preguntes en una, com arriben a conèixer aquest pla? O sigui, hi ha una política per part d'aquesta empresa que ens presentaves, d'aquesta associació, perquè les empreses de tot el territori coneguin que hi ha aquest nou segell i que s'hi poden adherir? És una feina, o sigui, la feina de dinamització del coneixement d'aquest procés, qui la fa? La fan ells? S'entén la pregunta? Sí, perfectament. Sí. La primera trobada que tenen les empreses amb el projecte és des dels tècnics de Dinàmic i de Turisme Garrotxa. En les reunions de treball que tenen per les memòries de sostenibilitat i per la Carta Europea. Aquí és on, de manera general, els expliquen que, igual que són lingüísticament responsables, perdoneu, socialment responsables, haurien de fer un pas més i ser també responsables en llengua i ser, doncs, lingüísticament responsables. Si elles, que la majoria, un cop hi han reflexionat, diuen que sí, després signen aquest full d'adhesió, és quan m'arriba aquest full i quan jo les visito i acabem de completar la informació, els dubtes, les preguntes, fem el calendari de treball i posem, doncs, una mica en solfa tota aquesta informació. Però de fet m'interessava que la primera informació no vingués del Servei de Català, sinó que vingués dels tècnics amb qui treballen altres aspectes de la seva gestió empresarial, perquè són tècnics que el que fan és crear valor en aquestes empreses, crear una marca diferent que inclou moltes coses i m'interessava que ells mateixos, aquests tècnics, parlessin de llengua abans de parlar-los jo de llengua. Per tant, hi ha hagut una feina prèvia del CNL a parlar amb aquests tècnics, sí. Incorporar... No? Sí, de fet,
en la gestació d'aquest projecte, primer hi ha la recerca dels grups d'interès que a mi em podien ajudar en això, i un cop vaig trobar quins eren, van ser ells que van tirar endavant el projecte perquè els va semblar bé. Val. Si no hagués pogut comptar amb la seva ajuda, no l'hauria pogut tirar endavant aquest projecte. Ells són la peça importantíssima perquè són els que treballen cada dia amb les empreses, són els qui convencen les empreses que no només cal ser responsables en temes de medi ambient, sinó que hem d'anar una mica més enllà. I per tant, és molt important que la llengua s'inclogui en una gestió molt més integral i àmplia. Voldria saber durant quant de temps escriuen el diari i després què passa amb aquest diari? Com, vull dir, que hi ha un retorn, com es, o sigui, hi ha algun tipus de treball posterior o només escriuen? Què passa després? Ells lliuren, com a mínim han d'escriure un cop per setmana i també un cop per setmana es lliura el diari. En aquest cas era els dilluns, rebia tots els diaris amb la intervenció d'un cop o més, això cadascú ho triava, però almenys un cop per setmana. I el dimecres jo tornava a aquest diari corregit i alguns d'ells sí que participaven i explicaven alguna experiència que havien escrit en el diari. Era això. Sí, sí, gràcies. I després? No, ja està. Bé. Era això, gràcies. Si no teniu res més a dir, moltíssimes gràcies per la vostra atenció i moltíssimes gràcies a les participants. Des d'aquí, demà no ho repetiré, però sisplau, expliqueu-nos què feu. Aquestes experiències han estat triades perquè aquestes persones van respondre a la crida que vam fer i de tot el que va arribar vam triar. Sabem que hi ha moltes coses interessants, ens hauria agradat poder triar més o plantejar la jornada també d'una altra manera on poguéssim haver donat més cabuda a les vostres aportacions. O sigui que ho dic avui, demà suposo que ho repetiré, jo us encoratjo a continuar fent-nos arribar tot el que feu perquè són coses molt interessants. Moltes gràcies.